Les verdegarianes de primavera s'han fet un any més a Folgueroles, el poble on va néixer el poeta, on va néixer mossèn Cinto. La novetat, la lectura de poemes feta per immigrants, i l'acte no es va poder fer a la Font del Desmai, el lloc d'inspiració del poeta, per culpa de la pluja. Tot passa. És un error d'aquest món, on la nit el joc relleva, la desventura la sort, l'alegria la tristesa. Estalona el bé o mal, el temperi la serena, com a la boca d'un pou baixa i puja la galleda. En aquest vall de làgrimes, recordeu-me el paradís. El paradís és per viure, com la terra per morir. Si jo em tornés oreneta, ni una cambra faria, només per saber qui és fadrinet que somies.